Indústria Estable és una empresa familiar amb 53 anys de trajectòria, fundada per la família Talavera, actualment en segona generació. I sempre ens hem dedicat al sector del flocat. Actualment som una plantilla de 50 persones i durant la nostra trajectòria hem fet flocat pel sector de tapisseria i pel sector de confecció. A l'any 2000 ens vam reconvertir el producte en un producte tècnic que es va homologar pel sector de l'automòbil. I a dia d'avui tenim solucions globals que venem arreu del món i el que tenim és filial als Estats Units, a Xina i a Mèxic, així com un distribuïdor a Corea. El tema de les bones pràctiques amb reforma horària dins la nostra empresa va sorgir com una necessitat natural. Realment la societat, el món evoluciona i tot canvia amb els anys. Llavors el que tens que fer és adaptar el teu projecte a el que les persones necessitem. A partir d'aquí, nosaltres vam iniciar tot un estudi per valorar com estàvem utilitzant, com fèiem ús del temps dintre de l'empresa. Un cop vam analitzar totes aquestes formes d'organitzar-nos, perquè al final no ens enganyem, a les empreses hi ha un horari que complir a unes hores anuals. Nosaltres vam partir del que és un còmput anual i a partir d'aquí vam decidir que buscaríem la millor versió d'utilitzar aquest temps. Incorporem, per exemple, una jornada de dilluns-dijous a la zona de producció on històricament es feia jornada intensiva. Què hem aconseguit? Què ens aporta? Hem tingut un 18% d'estalvi energètic, hem tingut un 18% augment de la producció guanyant eficiència, poder realitzar tasques de manteniment els divendres en comptes del cap de setmana en tot el que comporta i també ens ha aportat una contractació de 2 persones per ampliar l'equip de neteja addicional de la zona de producció. Des del personal d'apeu, que si diguéssim de table, li donem molt de valor i ho valorem molt positivament aquesta reforma horària, perquè crea optimisme, perquè ens soluciona problemes i, per tant, ens evita moltes angoixes produïdes per i com m'ho monto jo ara. També implantem una bossa d'hores i flexibilitat a la zona d'embalatge i expedicions. S'estableix un horari de càrrega per als transportistes i aquest horari és una hora inferior a la jornada diària. Per tant, la presència en el lloc de treball és durant l'horari de càrrega, però les altres hores es poden gestionar a mida pel mateix equip en funció de la càrrega de feina. Els avantatges que ens proporciona aquesta reforma horària la fem servir, si fa o no fa, els homes i les dones per un igual. Però a l'aspecte personal em soluciona problemes, com tenir que acompanyar la meva mare a fer gestions o anar al metge, i a l'aspecte lúdic, per exemple, em va permetre de participar en un campionat europeu de bowling durant 10 dies a Viena, representant Catalunya, i clar, aquestes grans i petites coses omplen la bossa particular de la felicitat. Per nosaltres, el fet d'haver implantat la reforma horària té uns avantatges que són clars i concisos, que són més benestar, més productivitat i eficiència, i alhora som una empresa molt més atractiva i això ens proporciona èxit, perquè és una de les coses per la qual persones que realment poden aportar dintre del nostre projecte s'han volgut incorporar. Avui en dia les persones valoren moltíssim el fet de poder tenir uns horaris que permetin un encaix amb tot el que és la seva vida personal. Conciliació. Motivació. Aliances. Igualtat. Consciència. Excel·lència.